L'equip A tenia el seu propi mitjà de transport i nosaltres tenim el monovolumen del tio Pedro, un cotxe tuneado, com podeu comprovar, un Fiat Panda, Ala, va, ocupeu les posicions en el monovolumen del tio Pedro. Txan, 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 txararan, txaran, txan. Ara acabem justetets, Jo no volia dir-vos res. Que sí, molt de jajaja, jijiji, però ara veureu l'espai que tenim al Collanos por el Mundo quan anem de gravació i quan tenim que fer mandaos, Això que hem fet ara, que és un mandao o un recao? Un recao. Perquè no hem anat a comprar res. Hem vingut a fer un mandao. Un mandao. Vale. Bueno, Muy bien. ¿dónde vamos? A casa la mama. Taxista a casa. Veus, el tío Pedro es el que se encarga de la operativa de conduir, de dur-nos als puestos i tal. La tia Mar està intentant posar-se ahí el cinturó, és la que dues mapes, la intendència. S'ha agarrat. Anem a continuar. Así no, Collanos por el Mundo, mamá. Adiós.